l'Estany de l'Albufera. La primera descripció que es té de l'Albufera és del segle I, quan Plini li va posar el nom d'Estany Amè. Tres segles després, el poeta llatí Fest Ruf Avier va reflectir la gran riquesa d'ànecs i fúliques del que va denominar el llac Nacaros. El nom Albufera en realitat prové de l'àrab Al-Buhaira, que significa el xicotet mar. Una paraula que la descriu a la perfecció, si tenim en compte que en el seu origen, l'estany era un tros del mar Mediterrani que va quedar aïllat per un cordó litoral format a partir dels sediments dels rius. Situada a 10 quilòmetres al sud de València, és l'estany més gran de la península Ibèrica. Amb 2.100 hectàrees de superfície, la seva profunditat ens sorprèn perquè tan sols és d'un metre de mitjana. L'aigua, encara que en el seu origen va ser salada, en l'actualitat és dolça perquè prové de les aportacions dels rius Xúquer i Túria. Està rodejada d'extensos senillars i vegetació típica d'aigua dolça que arriba a formar autèntiques illes localment conegudes com a mates. La superfície original d'esta llacuna costanera era d'unes 30.000 hectàrees, que se van anar reduint sobretot per la seva transformació en camps d'arròs. A l'hivern, quan estos camps estan inundats, l'Albufera recupera uns límits semblants als de la seva extensió original. L'Albufera de València destaca en el context europeu de zones humides tant per l'elevat nombre d'espècies d'aus diferents presents al llarg de tot l'any com per la quantitat de cada una d'elles. Hi ha aus que venen a nidificar i criar, altres a passar la temporada d'hivern, altres a alimentar-se i descansar en el seu vol migratori. Són més de 250 espècies d'aus les que utilitzen aquest ecosistema.